Des d'avui, el Tim, la mama i jo som ocupes. Ocupes els de debò, perquè no tenim on viure. Estem ocupant un edifici que feia més de 6 anys que estava buit i encara no s'havia estrenat. La pel·lícula de la vida és un llibre que parla sobre la situació actual que s'està vivint a la nostra societat. És un llibre que parla sobre desnonaments, és molt compromès i punyent, on hi ha la història d'una mare de família amb 2 nens que fan front a un desnonament. Maite Carranza és escriptora, és guionista, ha estat professora secundària aquí de Sant Feliu, ha escrit més de 50 llibres, d'entre els quals de literatura infantil i juvenil, com en aquest La pel·lícula de la vida, que ha rebut el Premi Vaixell de Vapor 2016. Si t'ha agradat La vida és bella de Fellini, aquest llibre t'agradarà.